Us sento la cleca, no? Però allò, amb aquesta llum... Bé, doncs, fa dos anys vam ser aquí als Jardins i la veritat ens va fer molta il·lusió que ens tornessin a avisar per venir. L'únic que, clar, allà feia un fred i uns mosquits. Jo vaig pensar, a veure com anirà aquesta vegada. M'havia portat aquí, jo què sé, el traje d'esquí i tot. La gent no ho pren. Però afortunadament ens van dir, no, que avui toquem en un lloc diferent. Molt, molt maco també i molt curiós tot això del museu. Bé, som els que som, estem aquí, passem-nos-ho bé i bueno, si no ens podem veure gaire, jo no sé, vull que us ho passeu bé i m'agradaria veure-us més. Pot ser una miqueta menys de llum o més per allà? No pot ser? Vale.
Algo així o no? Bueno, tampoc. Tampoc, perquè llavors no menys la xuleta i m'equivoco. Bueno, doncs res, deixem-ho així. Ens veurem després, exacte. És una cançó que va escriure el Xevi, és segurament l'última cançó que va escriure, eh? Em sembla que no n'hi ha hagut cap més, perquè és... Ha fet unes sinfonies. Però... L'ha fet d'ahir, no? Sí, l'ha fet d'aquí un tovalló abans d'entrar, però és una cançó magnífica de l'últim disc nostre que podeu trobar a totes les gasolineres de Catalunya, al costat dels xistes guarros de l'Arevalo, i també per internet doncs, també el podem trobar doncs, a la nostra pàgina web. És un disc que es diu Començar de nou, i aquesta cançó es diu... I aquí també, us ho matrem. No us deixaria el senyor de la discogràfica allà fora. L'objectiu d'avui són 26.000 de venda, diguéssim. I intentarem complir amb les expectatives. La cançó és magnífica, es diu La pluja que ha caigut i fa més o menys això. Sota el nou divino
Ja, ik ben er nog niet.
sentir-me més al teu costat. De la teva sala, avui prendre el meu sabor. Yeah.
Anem fent nosaltres. Deixeu-me que us presenti, en fi, de la cantera d'Osona, que és allà on hi ha tots els bateries, tots els millors bateries. En fi, no és com, escolta, és la millor cantera del Barça, tu, amb bateries, en quant a bateries. És l'Iniesta dels bateries. Acabat d'arribar de Torelló, Santi Carcassona. És el seu sant, avui. Sant Carcassona. Occidental, d'Osona, sí. Caixa Manlleu, Caixa Sabadell... Sí, sí, bueno, sí. Digui la caixa ja, a veure on hi és. Les fusions, Caixa Granollers... Caixa Montmeló, veia Caixa Montmeló. Ah, però això és que el Vallès Occidental... En fi, som una mica, sí, som una mica intercomarcals nosaltres. Bueno, d'aquí ve la bona d'això, no? Era per allà una mica. Sí, diuen, vamos... Tenim un repertori per 36 minuts i hem dit... Et dic que havíem de fer... Se'ns fa dir que havíem de fer una hora i mitja, i clar, és el millor. Molt bé, esteu bé, no, per això? Sí. No passa res, se sent bé, això? Sí, perfecte. Hem tingut una mica de problemes de sonido quan hem arribat, però ja em sembla que ho van arreglant.
això els hem de donar les gràcies al nostre equip logístic. 6 camions hem portat avui. 6 camions, 3 autobusos, gent muntant, bueno, una cosa... Ho han hagut de deixar tot a baix al poble, ho han hagut de pujar a peu. Helicòpteros. Bueno. En definitiva, el Ramon i l'Enric. Un aplaudiment. Cançó de vella, per tant, aquest disc, no sé si el teniu vosaltres, que es diu El millor dels somnis, un disc estupendo, un disc fet amb carinyo, amb amor, com les pizzas del Tarradellas, no? Allò, estima, aquella cosa. I vaja, té 12 cançons, totes elles molt maques, boniques, les hem fetes a mitges el Jordi i jo, i aquesta és una d'aquestes cançons, aquesta, en aquest cas, una cançó meva que es diu... Corris tant, que no s'enteren, tan ràpid! Hòstia, és que m'han dit que no ens passem de l'hora i mitja, no? Això és fora de guió, ja. París no s'acaba mai, ja està. Thank you.
farem una que segur que us agrada més, perquè no és nostra. És una cançó que segur que us sona molt, és una cançó que vam agafar, les vam traduir i les hem traduït al català i, bueno, gràcies a això, en fi, gent com la Tina Turner, gent com els ABBA van desparar gràcies a les cançons que els vam traduir. Una d'elles, aquesta cançó magnífica que es diu Luca i que fa així. Jordi, vigila que el tapes, no sé. Sí, ens posem l'Àfrica allò al costat i semblem unes tortilles, una mica. Però, en fi, què ve ara? No ho sé, tu mateix, tu ets l'apoderat, tu, eh? Sí, doncs, en fi, farem un tema molt suau, un tema de quan era petit. Un tema que vaig escriure amb el primer mort que vaig tenir. Tenia 2 anys. Vaig escriure la primera cançó i, de fet, la vam gravar en el primer disc. Teníem 5 anys, el Xavi i jo. Jo tenia que bé. Jo era més alt. Tot canvia. En fi, és una cançó que està inclosa dins del primer... Sí, el primer disc, que es diu Fugaç, i que podeu trobar... Potser ja no el podeu trobar, no cal que busqueu, que no... Està descatalogat, no? No, de fet, em sembla que la discogràfica va fer suspensió de pagos, i no és broma, i com que no tenien diners per pagar res, van dir, teniu, ens van donar 1000 discos, que em sembla que els tenim malgrats de casa. Sí, allà. Estan aguantant una estanteria, sí, que no caigui. Vull dir que si en voleu 6.000, no, però 1.000 sí que us els fem donar. Molt bé, és una cançó que es diu Gust de sal, i que aprofitem aquests moments perquè l'Àfrica es va dutxar, tallar les ungles dels peus,
els camerinos, descansen tots. Les vedetes, ja se sap, les vedetes. El bateria, el baixista, tots se'n van, van tant ballar cansa. I em deixen a mi el Xavi aquí fent del duo Sacapuntes, en català, maquineta. Que fins i tot l'han fet servir, em sembla, en alguna ocasió per anunciar Cava. La cançó que en anglès es diu Eternal Flame i en català la vam traduir com Foc Etern i fa això, un guitarrista vulgui. Oh,
Forma del teu cos, escolta-li
Ara, mentre escoltava els meus companys allà al darrere, des d'allà al darrere sí que us he vist. Clar, és el llum aquest que va lluir. D'un i do, és que està quasi ple, eh? Jo tinc aquest foco d'aquí que m'està provocant desperdiment de retina. Sí. Sí. A part és que n'hi ha pocs. N'hi ha pocs. Bueno, continuem estant bé? Sí. Podem fer poca feina a la TV, també. A la programació. TV3 Futbol. De la... A la Sexta, a Cristiano Ronaldo, vull dir que sí, Antena 3, Fernando Estés, no hi van més pagades, lamentable, lamentable. Per tant, no estarem més ben lloc que aquí. Eh? Anem a fer una cançó que es diu Sombres i que també està inclosa dins d'aquest EDP que us volem vendre, si tot no. I que, en fi, el senyor de la discogràfica ja s'està fent les mans allà darrere. Som-hi? La cançó que es diu Sombres. En anglès, Shadows. No, era una sorpresa. Nosaltres, com veieu, portem una estructura molt forta, els camions que us hem dit abans, tot el xassis, molts treballadors, 6 autobusos i, esclar, portem un d'això potent. Però avui volíem quedar especialment bé. Vam dir, home, és el primer cop que hi anem, doncs una mica
Per tant, jo us dic perquè no us sorprengui, abans d'acabar l'última cançó sortiran 14 cavalls jerezanos per allà a la porta, donant unes voltes per aquí, unes motos aquàtiques i uns castells de focs d'interior. Tot això abans d'acabar l'última cançó i serà doncs, la part forta del concert, que aquí doncs, ja obriran llums a la sala, encenedors i ja serà doncs, el final. Ja ho notareu, quan sobretot quan surtin els cavalls, ja sabeu que és la cançó, motos aquàtiques ja serà l'última i els castells de focs ja vol dir que marxem. No teniu de menjar els cavalls, sisplau, que després ho deixem tot perdut. Molt bé, doncs després d'explicar-vos ja al final del comèdia d'això, anem a fer una cançó molt suau, segurament la cançó més suau que portem de repertori. És una cançó del Xavi, també. És una cançó que està inclosa dins del darrer disc, que es diu Utopia. Su bello que es herida.
Els pronòstics han fallat, ja pentino que ets blancs, però el que hi ha dins nostre no ha canviat. I el misteri que els teus ulls diuen que m'amagues, i encara que t'enfadis, diguis mai què passa. Hi ha molt més que tanquils ulls, no cal amb paraules, encara que t'enfadis, no saps com m'agrades. I encara que ens deien com els anys, amor s'espanya, amor s'espanya. Dos discos, perquè és una cançó que ens agrada molt, bàsicament. La primera va ser en directe i vam comptar amb la col·laboració del Totxo, que primer va ser cantautor i després va ficar un gran hermano Vic, una cosa d'aquestes, i ens vam sorprendre molt. L'hotel Vic. No, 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 no,
Gran hermano, sí, sí. Hòstia, tu veus tot això, tu? No? Tot, clar. T'ho tragues tot. Molt bé. La cançó és molt sèria. I és una cançó que ens agrada. I per això l'hem inclòs en aquell disc, com a l'inventari, en directe, i l'hem tornat a incloure aquí, en el millor dels somnis. Una cançó que es diu Fúria, i és una cançó dedicada a totes aquelles persones que pateixen la malaltia de l'Alzheimer. Per aquestes persones malaltes i per els seus familiars que ho han de patir de prop. I vaja, ho hem de patir de molt a prop i molt intensament. És una cançó que va fer el Jordi amb aquesta sàlvia a mà que el caracteritza a l'hora de fer cançons molt sensibles. Ja veureu com us agrada molt. Julià. Ja arriben els cavalls perquè ja estem a la penúltima. I
anem encara al final de la nit amb una cançó fantàstica que es diu Em vols abraçar i que potser alguns de vosaltres coneixereu. La cançó fa així. Gràcies a aquesta cançó doncs hem parat de treballar tots directament. Sí, exacte. I llavors doncs, segurament de cara al setembre la sentireu amb un anunci d'Imoal, ja us ho dic ara. I si encara es farà... És una anunci que explica que no s'ha de confondre l'Imoal amb el licor del polo, bàsicament. Molt important això. Molt bé, doncs en fi, és una cançó que es diu Començar de nou i que amb aquesta cançó us diem doncs, adeu-siau. Moltes gràcies per haver vingut, de veritat, de veritat, de veritat. Som molt feliços d'estar aquí. I per nosaltres cantar ja, en fi, ja és un luxe poder estar aquí amb vosaltres i... I fins a la festa major de l'any que Déu la trinca, eh? Aquesta cançó la dediquem especialment a la meva neboda, la Núria, que l'estimo molt i que, en fi, endavant les anxes. Comencem de nou! Oblida la por, el temps és el jutge.
Ara el que estem a fons.